Tu t'imagines un dia a l'hospital sense problemes? Un dia on tot passa, tot succeeix bé a la primera, en la qualitat que toca, en seguretat i amb la quantitat que toca? Doncs això va al Lean. Hi ha la tendència de les persones a pensar que el Lean és una metodologia, però el Lean no és Lean si no involucra tots els professionals. El primer que fem és identificar, els professionals mateixos identifiquen problemàtiques dins de l'hospital, dins de la seva àrea. Llavors organitzem, nombrem a dos líders de projecte i a partir d'aquí formem un equip. Amb aquest equip de treball el que fem és explicar aquestes eines, però també part de filosofia. I a partir d'aquí comencem a tractar el problema. Una part vital és la part de les observacions in situ. És a dir, no treballem només en sala, sinó que anem a veure allà on passen les coses, com esdevenen els processos. A partir d'aquí, definim quines són les grans problemàtiques i establim línies de treball amb les quals posarem en marxa contramesures per a eliminar aquelles problemàtiques que es manifesten. El balanç és positiu. Hi ha dos aspectes que considero claus. Primer, cada vegada som més coneguts dins de l'hospital com algú que ajuda a que passin coses, a millorar processos. I la segona part és que cada vegada estem presents en més àmbits i àmbits més rellevants, com és el procés d'hospitalització. Alguns exemples de projectes desenvolupats a l'Hospital Clínic, juntament amb els professionals, són la millora del flux del pacient a l'Hospital de Dia de Cardiologia. Un altre en el que hem treballat dintre d'aquest procés d'hospitalització, l'ingrés abans de les 4 a la sala de pneumologia. I un altre exemple de projectes a la casa és la reducció de la llista d'espera per la fecundació in vitro.